Prop d'un centenar de produccions discogràfiques en llengua catalana participen a la tercera edició dels Premis de la Música Balear, que organitza el grup editorial Enderroc. Sí, avui s'ha presentat la cerimònia de lliurament dels premis, que se celebrarà el pròxim 26 de novembre al Teatre Xes Fortesa de Palma. A l'acte es lliuraran 5 premis del jurat i 11 per votació popular en les categories de pop-rock, músiques urbanes, cançó, folk i clàssica. Jordi Novell, responsable del grup Enderroc, ha destacat el bon estat de salut quant a la creativitat i qualitat dels grups illets. L'escena de la música popular a les Illes Balears és molt potent. Hi ha propostes cada cop més consolidades, hi ha propostes que arriben més enllà de les fronteres del límit de les illes. La mateixa Maria Jaume va ser guanyadora del concurs Sona Nou, de Sousa, Jorge Gomorra, Biel Majoral ha tornat amb un disc que està molt bé.